Entre altres mesures, l'Ajuntament preveu destinar més de 3 milions d'euros a la millora de calçades i voreres d'arreu de la ciutat. També s'invertirà 1 milió extra al servei de neteja per reforçar la recollida de residus i altres aspectes com les desbrossades, el rentat de contenidors o el repàs de carrers amb camió cisterna. El govern també farà un esforç important per millorar la xarxa d'enllumenat públic, invertint més de 600.000 euros. Es renovarà el quadre de llums i els 67 punts d'enllumenat de la ronda Zamenhof. Pel que fa al mobiliari urbà, substituiran més de 300 bancs i 200 papereres d'arreu de la ciutat. Altres accions passen per la millora dels entorns de les escoles Amadeu Vives, La Trama i Joan Molló, amb un pressupost superior als 1,8 milions d'euros finançats parcialment pels fons Next Generation. També es continuarà treballant en el manteniment i neteja del clavegueram per combatre les plagues urbanes i desplegant el Sabadell més verde per afavorir la presència d'arbrat i la naturalització de l'espai públic al conjunt de la ciutat.